I aquí estem un dia més, amb un espectacular i extraordinari dia de tardor. Tenim el penúltim tren de la tarda que ens baixa cap a Barcelona. Una temperatura excepcional, extraordinària, per gaudir-hi a dojo. Que de fet ja ho estic fent. La 163, amb seients de visita curta, visita llarga, perdó, amb la corresponent frenada que ens farà aquí. I ens entra cap al túnel de Toses. I nosaltres, amb aquest clima extraordinari i les esquelles que tenim del bestiar, m'acomiado fins al proper vídeo. Ara deixem que dongui el revolt. I això és tot. Adéu-siau.